bona tarda. Hi ha ciutats, hi ha pobles que enamoren, però és que fins i tot el poble més lleig segur que té un racó d'aquells que t'hi trobes a gust, que té encant. Pot ser o per la composició de les cases, o perquè aquelles voreres tenen ja molts anys a les seves esquenes, o perquè és un racó on la vegetació doncs, ha quedat de tal manera que fa que tingui el seu encant. Avui, de fet, el que farem serà això, buscar els racons, els carrers de la regió metropolitana que són més bonics. A l'Hospitalet de Llobregat trobem aquest racó bucòlic entre les vies de la Renfe i el parc de Can Boixeres, un conjunt de cases construïdes a principis del segle XX. Eren segones residències. A hores d'ara, després de tots els plans generals metropolitans, es conserven tres d'aquestes cases. Coneixerem una de les veïnes que encara resisteix. A Barcelona hem triat la plaça de Can Basté. És el nucli antic de Santa Eulàlia de Vilapicina i encara conserva elements dels orígens i de la història d'aquest barri. I, per descomptat, també conserva el seu encant. El Passeig de la Garriga es considera un dels carrers més bonics, si no el que més, de tota la comarca del Vallès Oriental. Això és pel seu encant, però també, sobretot, per la seva història. En uns minuts la coneixerem. I aprofitant que demà toca fer el canvi d'hora, hem sortit al carrer per preguntar-li a la gent què tal porta això d'entrar a l'horari d'hivern. La matinada de dissabte a diumenge toca endarrerir el rellotge. A les 3 seran les 2 per adaptar-nos a l'horari d'hivern. Hem sortit als carrers de Badalona i la majoria de ciutadans ho valoren de forma negativa. Això que es faci fosc abans d'hora no convenç i diuen que els afecta a l'estat d'ànim. Avui comencem el nostre recorregut de carrers bonics a l'Hospitalet i en concret al Camí de la Fonteta. Fa dècades era un carrer de cases amb jardí i hort amagat entre les vies del tren i també el parc de Can Boixeres, al barri de Sant Feliu. Però avui aquest camí és zona de pas només per a tres cases. A veure si ens l'ensenya l'Òscar Milla. Òscar, què tal? Molt bona tarda. Explica'ns quina és la seva història. Bona tarda. Doncs una llarga història. Un conjunt de cases construïdes al segle, a principis del segle XX, com deies, al Camí de la Fonteta. Moltes d'elles eren segones residències de barcelonins que venien aquí a passar llargues estades. És una zona enclavada entre les vies de la Renfe i el parc de Can Boixeres, coneguda com el Camí de la Fonteta. El Pla General Metropolità de l'any 2018 va expropiar gairebé totes les cases. La vintena que hi havia en aquesta zona van quedar tres dempeus que a hores d'ara encara resisteixen, com la que veiem al meu darrere. És una casa que té, a més, tocs noucentistes i modernistes. Hi viu la Teresa Casals, resisteix, és la tercera generació que viu en aquest racó bucòlic de la ciutat de l'Hospitalet. Jo sé que els meus avis van venir aquí per tenir l'hort i per tenir el d'això, i que tot ajudava l'economia, i van començar, per un arquitecte d'aquí de l'Hospitalet, van començar a edificar la casa per, bueno, per si es quedaven d'això aquí passar el cap de setmana o el que sigui. I hi havia molt bon veïnatge entre tots d'això, i feina n'hi havia de sobres perquè pues, tothom es preocupava del seu jardí i del seu hort. Després de les expropiacions del 2018, aquests tres veïns, entre ells la Teresa, van arribar a un acord que podien viure aquí de per vida. Una gran història tenen aquestes cases que els veïns que hi resisteixen volen que es conservi quan ells faltin, que no es perdi aquesta identitat d'aquesta zona de l'Hospitalet. Estem tranquils, els tres veïns doncs, continuem tenint les claus un dels tres i ens vigilem també mútuament. Escolta, què passa, que no sé què, que he sentit sorolls. I el parc, el que passa que sí que tindria que haver-hi una miqueta més de civisme. Si te'n vas una miqueta per Europa, veuràs que el puesto que és història la conserven, com es diu vulgarment, com oro en paño. O sigui, no farem una casa de 12 pisos i tirarem una caseta. Vull dir, és la història d'Hospitalet i és una història que és molt maca, de gent treballadora.
Aquest és un dels racons bucòlics que té la ciutat de l'Hospitalet, molt desconegut pels veïns i veïnes, com dèiem, en una zona que sí que és de pas cap al barri de Sant Feliu, però que molta gent desconeix el camí de la Fonteta. I des de l'Hospitalet marxem cap a Barcelona. La capital catalana té molts racons bucònics, segurament un d'ells, la plaça de Can Basté. La trobem al nucli històric del districte de Nou Barris. Es tracta del nucli antic de Santa Eulàlia de Vilapicina, on el temps sembla que no ha passat. Marxem cap allà amb la nostra companya Marta Sant Nicolàs, que ens explicarà més coses d'aquesta zona idíl·lica del barri de Nou Barris. Bona tarda. Doncs només cal aturar-se uns segons per adonar-se de tot l'encant que conserva aquesta plaça de Can Basté. Nosaltres estem avui amb el Josep Maria Baví, ell és membre de l'Arxiu Històric de les Roquetes Nou Barris. Bona tarda, Josep Maria. Hola, bona tarda. Josep Maria, comencem destacant alguns dels elements que té aquesta plaça. El primer seria aquest santuari que tenim aquí. El santuari de Santa Eulàlia de Vilapicina data del segle X, hi ha diferents documents que així s'ho testimonien, i aquest va ser el nucli habitacional que va donar nom, doncs, en el territori, en el barri de Santa Eulàlia. Prova d'aquesta antiguitat que té el territori ho tenim aquí, en aquest hostal, l'hostal de Can Artés, que data, doncs, del segle XVII. Aquí, doncs, testimoni del que es feia en aquella època són les osques que veiem en el marc de les portes, que aquí es molaven les navalles, doncs, els homes de brega que entraven a la taverna. I en el carrer del darrere encara es conserva un antic magatzem que era la cavallerissa. Tot just al davant, no? A l'altra banda de la plaça, trobem una masia que dona nom precisament a aquesta plaça, no? Quina seria aquesta masia? I explica'ns una miqueta algun element característic. Vaja. Aquesta masia data del segle XVIII. Del segle XVII. I aquesta masia, doncs, que dona nom a la plaça, doncs, té una història perquè el seu territori estava ple de vinyes i era una zona molt rica en vinyes i, per tant, en vi. I bé, doncs, tenia molts dipòsits pel vi i també, doncs, donava nota de la riquesa, doncs, dels que hi vivien. Va tindre una època d'esplendor fins al segle XIX, principis dels XX, i llavors, doncs, ja va tindre una època de decadència, fins que la va comprar l'Ajuntament l'any 1980, va fer reformes i es va convertir en un centre cívic l'any 1995. Molt bé, moltes gràcies, Josep Maria. Doncs si no en teniu prou amb tot això que ens ha explicat el Josep Maria Baví, fixeu-vos també en el pont que connecta la masia amb el santuari que va fer construir el propietari de la masia, i a sota del pont fins i tot tenim algunes restes que podrien datar de l'època romana. Doncs ens quedem amb aquesta imatge d'aquest voladís, que era bastant habitual, sobretot quan Barcelona estava dins de les muralles. Això en parlarem després, per cert, d'aquesta tendència arquitectònica. Ara anem cap a Terrassa, on el carrer més bonic no està gens clar, perquè sembla que tenen molts per triar. Hi ha certa tendència a tirar-ne del centre, doncs, perquè són històrics i perquè són exclusius per vianants, però també aquesta llista entra a algun carrer de la perifèria. Hem intentat fer un rànquing a peu de carrer amb el nostre company, el Marc Casulleres. Al Via 15 ens hem proposat saber quin és el carrer més bonic de Terrassa, i per això el que farem és preguntar-ho als terrassencs. Estem al vell mig de Terrassa, al centre de Terrassa, perquè pressuposem que molts dels carrers que ens diran seran d'aquí, però no ho sabem, anem a veure-ho. Carrer no, però la plaça Vella m'encanta. Sí. Puc dir la plaça Vella en comptes del carrer? Podríem, sí. La plaça Vella m'encanta. Bé, jo diria, per exemple, la plaça. M'agrada molt la... No sé si és una església o què és, però... La plaça Vella? Sí. La d'aquí baix. Sí, sí. L'avenida Abat Marcet. ¿Se llama? Sí. Me gusta mucho. Me ¿Sí? parece, sí, porque está el Facturar y hay locales residenciales, así que vale. Me gusta. Estem preguntant quin és el carrer més bonic de Terrassa. Per vostè... Si... Ui, ai, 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 mira. Ell és de Terrassa tota la vida. Cap. Cap.
No, perquè els voleu transformar en peatonals i la gent ha de vendre i no... Bueno, jo no vull transformar res, però vull dir, en tot cas l'Ajuntament, no? No parlem d'això ja. S'està posant molt maco el barri de la universitat, perquè allò ja serà Beverly Hills, perquè han construït molt, hi ha molt ambient, sobretot a l'Avinguda Jaquar. Bueno, visc aquí al carrer Fontvella, o sigui que ara aquí. Pues et sembla bonic, almenys? Sí, molt bonic, sí. Posem el carrer Fontvella? Sí. Bueno, a veure, el més bonic. A mi el que m'agrada més és el carrer Sant Pere i la plaça Vella. Sí? Per què? Perquè hi he estat tota la vida, perquè ni llavors. Ah, molt bé. És el que em sento més meu. A mi m'agrada el carrer Fontvella. No sé si perquè hi ha pujada, no sé, té alguna cosa que allà m'agrada, però... És que no podria dir-te un, perquè n'hi ha molts que m'agraden. Mira, en San Lorenzo también, otra calle al lado del bar El Pilar... No es una calle, son varias calles, en los pisos de la segunda fase de San Lorenzo. Ahí hay una arboleda que parece una selva aquello. Ah. Y está precioso. Uh-huh. Además hay cantidad de chicos árabes, de chicos españoles, de chicos de todo el mundo, que es la hostia. Hay una vida que te cagas. ¿Vosotros por qué le preguntáis a los terrasenses VIP? Hay que preguntarle a los terrasenses de barrio. A mí, al carrer Sant Pere y al carrer Gaudí, quan, bueno, ara no perquè hi ha obres, però quan no hi havia obres m'agradava molt el carrer Gaudí. Molt bé. Per què? No ho sé, pels arbres aquells que hi ha, i els bancs. Són molt així, com d'espais sí, sí, sí. concrets que m'agraden. Sí, està bé. M'agradaven molt aquells banquets que hi havia amb els arbres. Ja veieu que els terrassencs, quan ens pregunten per un carrer bonic, diem una plaça. Doncs a Terrassa no es posen gaire d'acord sobre quin és el carrer més bonic, però a la Garriga sí que ho tenen força més clar, quin és el seu carrer més bonic. Parlem del Passeig, és una artèria d'aquest municipi amb uns orígens que a més es remunten al 1875. La Gata Les Heres ha pogut parlar amb una guia de la Garriga per saber-ne més què és el que fa que aquest passeig sigui tan especial. Àgata, què ens expliques o què t'han explicat, vaja? Bona tarda. Doncs per moltes persones que viuen a la Garriga o bé la coneixen, el carrer més bonic amb diferència, i no només del municipi, sinó fins i tot de tota la comarca, és el Passeig de la Garriga. I això s'explica si passegem per aquí, per aquesta avinguda que podeu veure a les meves esquenes, però sobretot també si coneixem una mica més la seva història. Els seus orígens, com bé apuntava, es remunten al 1875, amb l'arribada del tren. Aquesta arribada del ferrocarril aquí a la Garriga també va fer que vinguessin moltes burgesia de Barcelona i decidissin doncs, construir-hi aquí, en aquest municipi, i especialment al costat d'aquest passeig, doncs, les seves cases d'estiueig. Unes cases que, hem de dir, algunes d'elles encara es conserven i es poden veure doncs, si caminem per aquest passeig de la Garriga. Amb tot això, la Garriga va prendre doncs, més rellevància i també va fer-ho aquest passeig, que va esdevenir l'eix central de la Garriga i que, de fet, encara ho és. Està en el centre de tot aquest barri que inicialment es va obrir com l'estiueig, amb el que aquí passava la crem de la crem absolut durant tot el dia passejant i fent activitats. Així que podem dir que aquest passeig ha vist de tot. I ara mateix és un passeig que té moltíssimes construccions de cases de diferents estils. És un estil absolutament eclèctic. Hi ha modernisme, noucentisme, modern, hi ha moltíssima construcció i és una meravella anar passejant i descobrint les diferents cases. Les cases modernistes i també d'altres estils arquitectònics són l'atractiu principal del Passeig de la Garriga, però també n'hi ha molts d'altres. Un d'ells és, com podeu veure, aquesta zona per a vianants, que de fet encara és fidel als seus orígens i conserva la sorra. De fet, encara, i de fet, no volen asfaltar-lo, per tant, doncs, seguirà sent doncs, com era originalment. I no només això, sinó que també té molts altres elements al passeig que el fan doncs, que encara sigui molt important. A part de les diferents construccions de cases, té el Teatre del Patronat i el Casino, que són dos elements que també li donen moltíssima vida i a part s'integren al dia a dia dels garriguencs perquè hi viu moltíssima gent, es passeja, es fa esport i es fan diferents activitats durant tot l'any, festa major. Com veieu, un espai amb molt d'encant, molta activitat, molta història i també, sobretot, moltes ganes de continuar sent el símbol de la Garriga.
I esperem que així sigui. Gràcies, Àgata, des del Vallès Oriental. Ara parlarem dels corralots, també coneguts a vegades com escorralots, que són camins o són passadissos molt estrets que el que fan és travessar nuclis urbans i es troben sobretot a poblacions d'origen medieval. A Cardedeu, en el seu moment, aquests passadissos tenien una funció clau en el traçat del poble, ja que permetien desplaçar-se de manera ràpida, de manera eficient, entre els diferents punts del municipi. De fet, eren la drecera perfecta. Tot i que la placa identificativa d'aquests carrers els marca com escorralots, el nom correcte és corralot, ja que l'origen d'aquesta paraula ve dels antics corrals que hi havia darrere de les cases, unes cases de cos que feien entre 4 i 5 metres d'amplada, on la planta baixa es feia servir d'obrador i és on es feia el producte, i la part de dalt és on hi vivia la família. Col·loquialment també se'ls anomena escorralots, referint-se a les aigües brutes dels corrals que s'escorrien entre aquests carrers. Els corralots tenen origen medieval del segle XII i anaven des del carrer principal cap a les afores o cap a la plaça de l'Església. Actualment a Cardedeu només se'n conserven dos, però són els carrers més fotografiats del municipi pel seu encant. Del Cardedeu medieval en conservem poc i el que coneixem ara del poble va començar a principis dels anys 90. El Cardedeu medieval, fins ben bé al 1777, que és quan tenim un plànol que ens ho mostra, era a la plaça de Sant Joan amb la Torre Lledó. El carrer de baix continuava amb el carrer Major, que és ara el carrer Teresa Oller, que era el carrer principal de Cardedeu, on hi havia aquests obradors, i la plaça de l'Església, on Cardedeu tenia un nucli molt, molt petitó, que és un carreró estret de pedra. La pedra sempre atrau perquè la pedra fa antic, i també perquè té aquest punt com màgic, no?, d'antigó. Els nens s'imaginen, el meu fill s'imaginava que aquí vivia un monstre. Aquests carrers, amb el seu aire misteriós i carregat d'història, continuen sent una font de fascinació per a qui el recorre. Diuen que contra gustos no hi ha res escrit, però no és casualitat que sovint es facin fotografies o fins i tot es dibuixin els mateixos carrers de certs municipis. El Maresme, que és una comarca que té mar i que té muntanya, això passa sovint perquè amaga molts racons amb encant que no passen desapercebuts. Però què fa especial un indret perquè algú decideixi immortalitzar-lo? Doncs la Beti Doñate ha buscat l'espai més bonic de Mataró de la mà, a més, d'una urban sketcher, que es diu ara així. Beti, quin és aquest racó? Molt bona tarda. Bona tarda. Doncs, segons aquesta dibuixant urbana, Montse Sanchiz, és la plaça Gran, aquest espai on som ara, aquí, al nucli antic de Mataró. És un espai amb molta història i molta activitat, com podeu veure darrere nostra. És una plaça de l'edat mitjana que té al mig un mercat de finals del segle XIX que té forma allargada i és d'estil modernista. De fet, durant molt de temps se l'ha conegut aquest mercat com el tren o el tramvia, per aquesta forma. És un dels indrets, diu aquesta dibuixant, més bonics de Mataró, però no l'únic. Li ha costat molt decidir-se per només un, perquè també li agrada molt la plaça de Can Xammà o el carrer de Sant Agustí. Així ens ho explicava. És sobretot les ombres i les llums que entren en aquell carrer a certs moments del dia, que depèn de l'hora del dia que hi vagis, és totalment diferent a una hora o a una altra, i això fa que potser sigui millor dibuixar-lo a la tarda o dibuixar-lo al matí, depenent d'aquest contrast de llums i ombres amb els colors de les façanes dels edificis. A mi el que m'agrada és que hi hagi una combinació de natura i arquitectura. Trobo que això és el dibuix ideal. Ara el que feia és detallar quins requisits ha de reunir un carrer perquè, en el seu cas, ella el vulgui immortalitzar d'aquesta manera. Sí que és difícil seleccionar només un del Maresme, però sí que el que fa és adreçar-se sempre al nucli antic. Els carrers més bonics del Maresme normalment són els que estan en el nucli antic de les poblacions. Són els que tenen més caràcter. Aquí a Mataró podria ser la plaça Gran i tots els carrers del voltant. A la mateixa plaça hi ha el mercat modernista, que ja en si el mercat ja és maco, però a més està rodejat d'edificis molt bonics, hi ha molta activitat pel mercat, això fa que hi hagi molt color i ho fa un racó especial.
Altres pobles que sempre l'atrauen molt per anar a dibuixar són, per exemple, el Masnou, destaca el carrer Sant Francesc d'Assís o el carrer Sant Pere, però també el seu poble, Premià de Mar, Vilassar de Mar o Caldes d'Estrac. Uns dibuixos espectaculars. Gràcies, Betty, des de Mataró. I ara ens quedem amb els municipis del litoral, perquè de passejos marítims n'hi ha molts, gairebé a totes les ciutats amb costa en tenen un, però el de Gavà és especial. Ho és perquè es va dissenyar d'una manera més orgànica, respectant el seu entorn, i per això en Josep Antoni Moreno ens assegura que és el carrer més maco de Gavà. Doncs sí, podríem dir que aquest és el carrer més maco de Gavà, d'aquells que queden bé a Instagram, per exemple, sobretot a aquesta hora del capvespre amb la llum daurada. Es tracta del passeig marítim que va des de Castelldefels fins a mig Gavà, perquè no fa tota la platja sencera encara, perquè hi ha projectes perquè això pugui ser en el futur, però de moment tenim 2 quilòmetres de passeig marítim, que no és un passeig marítim qualsevol. Es va fer als anys 90 i en aquells moments, diguem que la forma de construir en un front marítim doncs no era com la que es va fer aquí, era, diguem, més de cara a barraca, es posava ciment i prou. En aquest cas, el que es va fer és intentar respectar tot allò que ja hi havia en aquest passeig marítim, en aquest front marítim de Gavà, que són les dunes mediterrànies, que són la gran riquesa d'aquest passeig, amb la seva vegetació especial i també amb les seves espècies autòctones, com per exemple el corriol camanegre, que és un ocell, o l'escarbat piloter, aquest insecte, o també els lliris blancs, que quan s'obren a la primavera són molt i molt macos. Doncs tot això es va poder conservar gràcies també a com es va fer aquest passeig marítim que fa ziga-zaga, que entra a les dunes, que torna a sortir i que es va fer d'alguna manera respectant tot el que ja hi era. La seva autora, la Imma Jansana, una important arquitecta de casa nostra, ens ha explicat que es podria dir que va ser una decisió valenta. Em va semblar que era possible fer un passeig marítim integrant tot aquest sistema dunar, inclús recreant-lo, perquè el sistema dunar és el que ens protegeix de les tempestes marines, ens protegeix cap a l'interior de que el mar avanci, no? Amb aquesta idea, doncs, el que vaig fer és col·locar un paviment, que és pròpiament el passeig, com una cinta de paviment, que anava passant pels punts entre aquestes dunes, els punts més baixos, i que enllaçava amb els carrers que venien perpendiculars de terra a mar, no? Com us deia abans, el passeig marítim no està encara complert, encara queden uns metres que no estan urbanitzats i, de fet, fa pocs dies s'ha sabut que en els propers anys es farà un tram de 500 metres, de mig quilòmetre, just a l'altra punta, tocant a Viladecans. Encara quedaran uns metres perquè aquest passeig marítim s'uneixi del tot, però en aquest cas és una zona complicada perquè es tracta de terreny inundable. Gràcies, Josep Antoni. En tot cas, sí que és un passeig força més peculiar que d'altres passejos marítims. Però ser un carrer bonic pot comportar conseqüències negatives, sobretot si viu gent, pels veïns, pels veïnes. Això és el que passa al carrer d'Aiguafreda, a Horta, a Barcelona, on la bellesa d'aquest conjunt de casetes del segle XIX atrau visitants d'arreu. Els veïns han decidit posar portes per impedir l'accés indiscriminat de curiosos i proposen que es deixi de dir carrer i que es passi a dir passatge. Per sort, hem tingut el privilegi de poder passejar-hi una estona. Aquesta casa sempre ha sigut familiar, no s'ha abandonat mai. El primer que va arribar aquí va ser el meu besavi, a prop del 1930, una miqueta abans de la Guerra Civil. Jo vivia en aquest carrer des que era petita. Per mi, el positiu d'aquest carrer és viure en horitzontal, viure endavant de molta natura, d'una certa llibertat de moviment, de la comunicació amb els veïns, que és fluida des que érem petits, que tothom jugava al carrer. És bonic perquè plantes, perquè veus el sol, perquè estàs molt diferent a viure pues, en vertical, en un pis, on, pues, on tot això pues, no és possible. Vivimos desde el año 94. Compramos la casa en el año 92 y hicimos una reforma integral de la casa. La calle Aiguafreda es una calle como que un poco de libertad. O sea, que sales de tu casa, estás en el jardín, estás en el trozo que digamos que es la calle de paso de todos los vecinos.
Son gente todos normalmente muy amables, son gente ya mayor, de una cierta edad, y la situación es muy tranquila, porque no, tenemos un sitio que bueno, es idílico porque no hay tránsito, no hay mal ambiente, está muy bien. Aquestes casetes, partint de la base que la majoria estan aixecades en el 1836, el 43 comencen a aixecar-se, imagineu, fa molts anys, algunes quasi 200 anys, doncs era aquest que el criteri era la casa, a l'arribar a casa per una espècie de passatge o carrer, o com es vulgui dir, i a davant hi ha els jardins, que ara són jardins, antigament eren horts, antigament hi havia gallines, antigament es plantava bàsicament també molt que necessitava la casa, perquè també el seu trosset de jardí. Llavors és un concepte de casa, pas, perquè vivim efectivament en horitzontal, veïns passaven tots per davant, i el tros de terreny o tros de jardí. Jo veieu que ja anem xatau. Sí, ens tornem una mica amb lo bonic d'Horta, amb que ja no hi ha carrers d'aquest estil, i les visites són molt freqüents de moltíssima... Comença a haver moltíssima gent visitant el carrer. Hi ha visites que són agradables, com sempre. Hi ha gent que demana pas, que va amb cuidado, hi ha gent que ve a pintar i a dibuixar, que és bonic, alguns nens que demanen permís amb escola per passar, però després també tenim doncs, el pas indiscriminat, la inseguretat ciutadana, que permet, ya no permet viure amb les portes obertes com antigament. El año 21 hicimos una asamblea de vecinos, convocamos una asamblea de vecinos para hablar del tema, que se fue cuando se decidió cerrar un poco el acceso libre de la calle, que es por mayoría del 86% de los vecinos. Ahora estamos poniendo unas puertas nuevas, ya las tenemos puestas. Entonces estamos haciendo una reforma de las puertas un poco más decorativa, más bonitas. Hay gente que viene, pasa, pide permiso, van con cuidado y pasan y miran y ya está, no pasa nada. Si tiene nombre de calle, pues la gente piensa que es una calle, ¿eh? Entonces, si llamamos a pasaje, yo creo que entonces es más entendible de que la casa, digamos, el terreno d'estas viviendas es particular. Tots que hem fet turisme sabem que ja hem accedit a llocs on els horaris i els dies, inclús, eren uns i uns dies concrets. És a dir, no podem tenir una espècie de servitud cap al turisme de deixar que tothom passi a qualsevol hora, a qualsevol lloc. El pitjor de tot és que vingui un grup enorme, inclòs estar amb el pinganillo, que dic jo, i clar, trobes 20 persones aquí fent fotos que te les faran a tu si estàs regant el jardí, perquè, clar, sembla un passabret, no? I llavors, pues, ens agrada veure el que tenim, però el que volem evitar és aquesta massificació, que si no la frenem una mica, acabarà passant doncs, com altres punts, ja no d'Horta, o la Clota, el Carmel, que som raconets, que quedem quasi bé únics, i es converteixen doncs, en un parc temàtic. Això és el que no voldríem, convertir-nos en un parc temàtic. Aquest carrer podria estar perfectament en el recull de racons de Mancant que repassarem tot seguit, de la mà del Xavi Casinos. Què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. És el nostre, com ho diríem, expert en Barcelona, observador, bueno, periodista. Ell és periodista, però sí, en saps molt de Barcelona i sempre et demanem que ens facis tria, perquè tu en saps molt. I encantat. I t'hem demanat una tria de racons o carrers amb encant i amb història al darrere. Sí, he fet un recull de cinc que bueno, a mi m'agraden especialment, però n'hi ha molts més. O sigui, podríem estar parlant de carrers de Barcelona. Aquest el coneixies, el d'Aigua Freda, Horta? Sí, conec. Podríem estar parlant avui i tota la setmana vinent. És a dir que... Però bueno, he fet un esforç. Exacte, has fet un esforç, sempre costa molt fer aquestes tries, però ens quedem amb el número 45 del carrer Tallers, en concret. Sí. Per què? Ara el veurem aquí darrere. Perquè, mira, perquè no és exactament un carrer, és com un passadís. Connecta el carrer Tallers amb el que avui és el campus de la Universitat de Barcelona. I allà antigament hi havia una fàbrica de ceràmica molt famosa, la fàbrica Tarrés, d'Antoni Tarrés, que ja va començant allà a fabricar ceràmica a partir del segle XVIII. Més tard va promoure aquest edifici, que és una mica neoclàssic, modernista, és un edifici una mica... és molt maco,
i va deixar una servitud de pas per passar des del 45 del carrer Tallers fins, efectivament, fins a la fàbrica que està al fons. Avui la fàbrica, cal dir, que s'ha convertit en un parc de pràctiques d'arqueologia dels estudiants de la universitat, perquè quan això es va desenvolupar com a campus, se sabia que allà hi havia hagut la fàbrica i es va decidir no construir allà i que servís de camp. I en els darrers anys els alumnes han desenterrat milers de peces de ceràmica i eines i molins i de tot. Forns, impressionant. Xavi, també ens vols destacar el carrer més curt de Barcelona, el més curt que... Absolutament més curt. Sí, és el de l'Anisadeta. L'Anisadeta. Sí, sí, de fet, ni te n'adones. Ni te n'adones. Bé, és a la dreta, eh? Veus que diu Anisadeta, on hi ha aquesta mena de bar. Això és el carrer. Això és el carrer. Aquesta façana. No té ni 5 metres. És el carrer més curt. És com un racó de la plaça de Santa Maria del Mar. I, home, i al costat té el de les Caputxes, que jo en el conjunt doncs, fan un dels llocs més singulars i més macos de la Barcelona antiga. Doncs bé, l'Anisadeta té aquest nom perquè hi havia hagut una taverna que es deia Nisadeta, sense gà, i que allà hi havia una noia que servia en els treballadors del port i els pescadors una mena d'anís, que allò de bon matí anava cap a dintre i els preparava per la jornada laboral. I va quedar la Nisadeta, i de fet al carrer es diu així, però hi ha una placa que es veu, però que és que pràcticament ni te n'adones que estàs passant per un carrer. És un de carrer d'aquells que amb tres passes ja... És meravellós. Ja te l'has pelat, ja està. Ens anem cap a Sant Andreu. Sí. A mi aquest reconec que m'ha cridat molt l'atenció, perquè és Catalunya en miniatura. És una passada. Però amb una casa, amb un jardí, amb un pati, vaja. Mira, un senyor que li va posar moltes ganes. Bueno, explica'ns-ho tu, Grau, el carrer Grau. Si la gent no ho coneix, recomano que hi anem. Aquí no es veu bé, perquè només es veu una part de la feina aquesta de Catalunya en miniatura. Però és un carrer molt singular de Sant Andreu, darrere la comissaria, sempre va bé. Llavors té unes cases baixes i davant, creuant el carrer, cadascú té un tros de jardí. Mm. Llavors queda molt maco tot plegat. I aleshores, i aquí hi havia l'Isidre Castells, que era el veí de les cases 56-58, que un bon dia, quan es va jubilar, va començar a esculpir amb trossos de ceràmica que trobava, de rebuig, va començar a fer miniatures. I va començar per l'església de Sant Andreu, però la va acabar. L'església de Sant Andreu està a la plaça Orfila i té un campanar, quan en realitat havia de tenir dos, però es va quedar amb un. Doncs ell la va fer amb els dos campanars i es van animant i van anar fent més coses, edificis típics de Sant Andreu, però també de Barcelona i de Catalunya. Avui ara vas anar allà, trobes Montserrat, trobes la Sagrada Família... Ara m'estava pensant, em moco una mica, perquè aquí tenim això, doncs, el Catalunya en miniatura, on veus doncs, l'església, veus allà referències a la Costa Brava, sí. A Dalí, per exemple, efectivament. Montjuïc, la Sardana... Vull dir que realment és el que dèiem. I això és un tros només, és molt més gran i aleshores la veritat és que fa molt efecte. I aleshores, bueno, l'home va morir, però el seu fill, en Josep, continua una mica mantenint això i la veritat és una atracció. Clar, però tu hi pots anar aquí i dir, hola, què tal? Voldria veure no, això. No, és que no cal, és que passes pel carrer i està allà. No està ni tancat. Bueno, ah, no està tancat, hi ha, és que hi ha tingui una tanca. Hi ha una valla a mitja altura. Però tu vas allà, pots fer-hi una foto tranquil·lament. Sí, tu passes i ho veus. Afortunadament, no hi va molta gent, perquè ja saps el que passa quan les coses massifiquen, doncs s'espatllen. Avui potser se'ns enfadarà algú, perquè estem descobrint raconets molt bonics. És un carrer molt especial i molt encant, el carrer Grau. I podien trobar alguna coseta més, per tant, en aquest carrer, només per fer-te passejar-hi? El carrer global és allò, cases petites, típiques de poble, amb aquesta particularitat que tenen el jardí, no de part del darrere, sinó davant, i has de creuar el carrer. És curiós, és curiós. Ara tenim un carrer, com ho diríem, que existeix gràcies a un morós, de fet. Una persona que no va pagar un deute. Exacte. Explica'ns-ho, quin carrer és? És un passatge, de fet. És el passatge Mallofré. El passatge Mallofré està a Sarrià i comunica el carrer Major de Sarrià amb Clos de Sant Francesc. És un carrer paral·lel a l'altra banda. Doncs bé, aquí, anys enrere, hi havia hagut un negoci de carruatges, de transport. Van haver-hi unes persones que el van muntar i van demanar un préstec. Un préstec, que si no m'equivoco, perquè és molt divertit això, va ser 649 duros de plata. Li van demanar al forner d'allà del poble, de Sarrià. Mm-hmm. Els hi va donar, bueno, quan el forner va morir, aquest deute no s'havia pagat, no van poder pagar, i al final va acabar en subhasta el terreny aquest.
i ho va comprar un bolsista que va agafar, va ser enderrocar tot allò quan ho va tenir, i va fer tres cases. Una donant a Major de Sarrià, una altra aquí al Clos de Sant Francesc i una al mig. I el passatge, que tu pots creuar, és un passatge privat, però es pot creuar i la veritat és que és molt maco, és un tros de pau al mig de la ciutat. Sí, no? I aleshores, curiosament, hi ha un cartell que recorda que és un passatge privat, i, però que la gent pot passar, el que es demana és que no es faci soroll i no s'embruti. Llavors la gent jo crec que més o menys ho respecta i és un lloc molt de pas, sobretot de la gent del barri i de la gent que coneix aquest racó i que s'hi fica i descobreix un racó sensacional, meravellós. O sigui, el fet que aquell senyor no pagués en el seu moment aquell deute, es va poder subhastar aquest terreny i es va poder construir aquest passatge. Es van construir aquestes cases que van donar aquest passatge, passadís, sí, es pot passar, que també es pot visitar, en aquest cas el passatge Mallofré. I en tenim un altre, sí, que ara potser pensareu, home, t'has passat una mica, no? Però, ara ho valorem. Tu dius que és el Notting Hill. Absolutament. Ets el Notting Hill de Barcelona. Jo tinc una foto feta en un racó de Notting Hill de Londres que diries que estàs aquí, o al revés. Jo quan l'he vist dic, home, potser un aire Notting Hill sí que té, doncs, per aquests jardins, amb aquest... I a més, les cases, que són cases de planta baixa i pis, estan pintades de colors, d'aquests colors pastís, el típic de Notting Hill. O sigui, és fantàstic, jo, molt maco. És passatge Tovella, comunica els carrers Novell i Evarist Arnús, i en el seu dia, quan es va promoure, en el 1925, si no recordo malament, estava destinat a allotjar treballadors que venien de Gran Bretanya a treballar al textil aquí. Per alguna raó mai van venir. I aleshores es van acabar comprant obrers al textil, però d'aquí. I eren 22 cases, ara en queden 18, perquè un determinat moment va fer unes barrabassades aquestes, se van construir un edifici modern a cada un dels extrems, i va treure això trenca una mica l'harmonia del carrer, però la veritat és que es conserva bastant, i ara són 18 que estan protegides, i la veritat és que són una meravella, perquè més tenen tota aquesta vegetació, com deia, estan pintades amb colors pastissos, i està molt bé. I encara curiós que hi viuen els descendents de les persones que van... Són descendents dels que hi viuen. De les primeres famílies que hi van viure. Efectivament. Que és molt curiós, això, també. Sí, això li dona més valor, encara. Li dona més encant, encara, de poder parlar amb gent que tota la seva nissaga ha viscut en aquest tram del passatge Tovella. Home, hem repassat uns quants carrers. No està malament. No està malament, eh? Jo crec que podem fer una excursió. Et compro la tria. Podem fer una excursió i la gent, si algú hi va, els valorarà. Doncs prenem nota de totes aquestes recomanacions que ens has fet, Xavi. Moltíssimes gràcies. Tu et quedaries amb algun per això, d'aquest en concret? Home, és difícil, eh? El que passa és que jo hi tinc un carinyo especial, perquè soc d'allà, al carrer Grau de Sant Andreu, però el passatge Tovella també en té cor robat. I com que t'hem fet triar, segur que hi ha algun que l'has eliminat i t'ha fet mal al cor d'eliminar-lo, no? Per exemple, algun que tingui al cap? Doncs, ara no et sabria dir, però sí que n'he eliminat 3 o 4 que havia fet una primera tria, i ara, ostres, ara m'has enganxat, ara no me'n recordo molt bé quins eren. Doncs mira, deures per un altre dia, Xavi. Vinga, els portarem un altre dia. Et posem deures per un altre dia, amb una altra tria de carrers curiosos, bonics, de Barcelona, que en tenim molts, però d'aquests que són reconeguts, que no es veuen gaire. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé, adéu. Adéu. Ja està en marxa el Festival Internacional de Pallassos de Cornellà. La gala inaugural es va celebrar ahir al vespre i el Nas d'Or d'aquest any ha anat a parar a la pallassa Pepa Plana. I anem en uns minuts per veure quin ambient s'hi respira. I ja us ho hem dit a la portada, la matinada de dissabte a diumenge toca adaptar els rellotges a l'horari d'hivern. En concret, s'endarreriran una hora. A les 3 tornaran a ser les 2. Així el sol sortirà i es pondrà abans. Ho notarem al matí, que es farà de dia més d'hora, però també a la tarda el sol marxarà abans, es farà fosc abans. Àlex Isó, què tal? Molt bona tarda. Això que la nit arribi abans d'hora sembla que no agrada gaire, no?, a la gent, als ciutadans amb els quals has pogut parlar, què t'han explicat?
Exacte, Vanessa, bona tarda. La majoria de veïns amb els que hem pogut parlar aquí a Badalona valoren negativament aquest canvi d'hora. Diuen que el fet que es faci de nit abans doncs, afecta la seva vida diària, la seva rutina i, sobretot, el seu estat d'ànim. Volen que s'acabi aquest canvi horari i tenir un horari fix durant tot l'any. Però també hem vist a persones i hem parlat amb alguns doncs, que el valoren positivament, sobretot diuen perquè contribueix a millorar el medi ambient i és que precisament és un dels objectius del canvi horari. Aprofitar les hores de llum natural durant la jornada laboral per reduir i estalviar energia, sobretot l'elèctrica. El canvi d'hora me parece mal, sí, porque de aquí 6 meses se vuelve a cambiar. Ahora, que lo dejen ya fijo, sería lo ideal. Es un lío, que no la tendrían que cambiar, dejarla quieta, que tenemos que acudir a los hijos para que nos cambien los relojes y todo. Es una lata. Pues está bien, porque así ahorrem energía y ens fa falta, para el medio ambiente. Nos afecta negativamente porque nos baja bastante el ánimo. Porque tenemos menos horas de sol y entonces yo por lo menos lo noto, ¿eh? O sea, lo noto más depresión, más ansiedad. Entre dissabte i diumenge de matinada és que tindrem una hora més per dormir o per anar de festa o fer tot allò que més ens agradi. Si més no ens agradi o no, ens haurem d'adaptar de nou a aquest canvi d'horari en horari d'hivern perquè, de moment, el projecte de la Unió Europea per posar fi a aquest canvi horari doncs, està aturat. S'havia d'aplicar a partir de 2021, però la manca de consens i la pandèmia doncs, ha deixat aquest projecte en stand-by. Precisament per això, recentment, la iniciativa Barcelona Time Use ha demanat a la Comissió Europea que reactivi aquest procés per posar fi al canvi horari perquè sigui efectiu l'any 2026 perquè el considera obsolet. Sí, com sigui, Vanessa, de moment la pròxima data marcada al calendari és el 30 de març de 2025, quan haurem de tornar a adaptar els rellotges a l'horari d'estiu. Gràcies, Àlex. Per tant, prenem nota i a partir de la setmana que ve totes les connexions pràcticament seran de nit, ja ho veureu. Més coses. Aquest matí al circuit de Barcelona-Catalunya s'ha celebrat la quarta edició de l'Automotive Talent Show, un esdeveniment que serveix per crear sinergies entre els joves talents i les empreses del sector de l'automoció. Al traçat hi tenim el nostre company, el Pau Sepúlveda. Pau, què tal? Molt bona tarda. Com ha anat aquesta jornada? Bona tarda, Vanessa. Doncs la veritat és que, tot i la pluja, ha estat tot un èxit. De fet, com a novetat, aquest any no només hi han participat estudiants de Catalunya, sinó que també ho han fet de la resta d'Espanya. Aquest ATS és un espai de trobada entre joves talents del món de l'automoció i empreses i professionals especialitzats, i per això s'han habilitat 3 espais diferents. Per una banda, hi ha l'Automotive Hub, que és on s'han instal·lat alguns d'aquests estants i algunes d'aquestes parades de les empreses i també dels professionals, però també s'han habilitat altres espais, com per exemple una zona d'entrevistes ràpides on els estudiants han pogut entregar els seus currículums i explicar les seves inquietuds i la seva experiència a les empreses especialitzades. També s'han instal·lat diferents prototips de cotxes de competició dels diferents centres educatius que participen en aquest esdeveniment. Ha estat tot un seguit de serveis que serveixen per promocionar els joves talents del món del motor. En definitiva, és com dinamitzar, com connectar i com impulsar diguem, el jove talent cap a l'empresa, perquè creiem que si ells tenen èxit, la indústria té èxit. No? És el, diguem, el factor competitiu més gran que tenim. Durant aquest esdeveniment s'han entregat premis de 7 categories diferents, algunes d'elles noves, com per exemple la categoria de ciberseguretat. I és que aquest ATS és un win-win per totes dues parts. Per una banda, les empreses poden descobrir nous talents i els estudiants fer-se un lloc dins el món del motor. En total hi han participat 1.300 estudiants i prop d'una trentena d'empreses. Em sembla molt interessant poder juntar tant empreses com estudiants que estan ara mateix volent-se donar a conèixer, i tant les empreses com els estudiants, o sigui, els interessa a les dues parts. Per tant, empreses és un bon punt pels estudiants, que al final, si estem aquí és perquè ens interessa aquest món i podem guanyar experiència o contactar amb empreses que treballen en aquest sector. Hem trobat des d'enginyers mecànics, a gent que està fent un grau d'automoció, a uns altres que estan fent publicitat i relacions públiques, perfils superdiferents, però tots joves. A banda de ser un espai per fer xarxa, aquest esdeveniment també ha comptat amb altres propostes, com per exemple l'animació de Flash FM o també Food Trucks.
Ja fa dies que se'ns està anunciant que arriba un canvi de temps. L'estem veient, els nostres companys fent les connexions amb paraigües, i sembla que això té per dies, però això ens ho aclareix el Luismi Pérez. Hola, què tal? Ha arribat el cap de setmana i també ha fet un canvi de situació, l'atmosfera. Ja des del migdia, més o menys, han començat a caure alguns xàfecs locals, han començat des de Tarragona, però després, com una taca d'oli, han anat estenent-se a moltes altres comarques. I atenció, perquè aquesta nit i part del dissabte, sobretot fins al migdia, tindrem pluges intenses a moltes comarques. Per tant, precaució amb més que probables aiguats. Justament aquest cap de setmana, que serà més de tardor, i en la qual comença l'horari d'hivern. Recordeu, allò que una altra vegada doncs tornarem a ser gairebé de nit quan siguin poc més de les 7 de la tarda, almenys el diumenge. S'endarrereix una hora, recordeu. De moment, doncs, les últimes hores hi ha hagut alguns vestigis que venien canvis de situació. Mireu en Miquel ahir, des de Sant Celoni, doncs, la fotografia a la posta de sol que feia, amb aquest cel completament encès. Cel rugent, pluja o vent. Doncs, en aquest sentit i en aquest cas, la perimilogia i el refrany doncs, tindrà la raó, perquè està canviant el temps ja fins i tot al Vallès. I pel que fa a aquest matí, doncs, hem despertat amb molta humitat i una altra vegada amb boires. Unes boires, en aquest cas, estètiques, com aquesta a l'Estany de Puigcerdà, imatge que ens envia en Jordi. Aquí a Puigcerdà també acabarà plovent, i de fet a moltes comarques, aquesta nit i demà al matí. La pluja més intensa caurà especialment, i amb molta ràbia, atenció, doncs caurà al Camp de Tarragona i a gran part de la Catalunya central, al Solsonès, a la Segarra, a l'Anoia, també cap a la banda de l'Urgell. Aquí esperem tempestes molt intenses. Algunes al llarg del matí s'aniran desplaçant a les comarques de Barcelona, també amb ganes, per tant, precaució a les àrees més poblades del país, i ja a partir del migdia del dissabte aquesta pluja també arribarà a Girona. Però podem dir que Girona durarà menys estona. Aquí, a Barcelona i sobretot Tarragona, s'hi estarà més hores plovent, ja diem, des d'aquesta nit. I atenció, perquè al Pirineu la precipitació acabarà sent de neu, s'acabarà situant la cota cap als 2.000 metres. Demà al migdia i primeres hores de la tarda, els ruixats seran ja més inconexos, més locals, una mica més erràtics, però doncs, encara tindrem algun xàfec que serà intens a l'àmbit de Barcelona, sobretot. I el diumenge, doncs, hem de destacar que la temperatura que dissabte haurà baixat encara ho farà més el diumenge al matí. Mireu les mínimes, molts valors, de 5 a 12 graus. Per tant, un dia bastant fresquet. La tarda doncs, no acabarà d'escalfar. I també hem de dir que el diumenge tindrem poca pluja. Sobretot serà a la tarda, quan algunes n'arribaran per Tarragona. Però també hem de destacar que el diumenge al matí despertarem amb moltes boires a l'interior del país. Per tant, precaució, sobretot, aquesta propera matinada amb les tempestes. Que vagi bé! Després de mesos de preparació, fa uns minuts, ha obert les portes al conegut túnel del terror de la Trinitat Vella, una instal·lació de més de 10.000 metres quadrats que el construeixen un centenar de veïns i veïnes del barri amb l'objectiu de fer passar una nit divertida, una nit terrorífica a tots els seus assistents. Anem cap al centre cívic de Trinitat Vella per veure quin és l'ambient en aquests moments, si la gent surt molt espantada o no. Clàudia Bronzó, què tal? Molt bona tarda, què ens expliques? Molt bona tarda, Vanessa. Jo crec que avui més d'un no dormirà aquesta nit. I és que aquesta 11a edició del túnel terrorífic de Trinitat Vella promet ser l'edició més terrorífica que s'ha vist mai. I nosaltres volem viure una mica aquesta experiència i ho farem acompanyats d'en Josep. Molt bona tarda, Josep. Hola, bona tarda. Aquesta edició, la més terrorífica, una edició que va enfocada en el... amb xip electrònic. Per fer una crítica, sí, una quin crítica missatge? A la intel·ligència artificial, ara tot es copia, i aquest any el que fem és que el show té que continuar, sí, el show ha de continuar, i la música original i els artistes originals que fan la seva música són els que han de prevaldre sobre la intel·ligència artificial, que ho copia tot i qualsevol pot copiar qualsevol cosa de qualsevol grup de música. I vam decidir enfocar-ho sobre aquest tema. És un túnel que promet ser molt terrorífic. Aquí podem veure, com bé ens has explicat, no? Dintre del sector de la música, en Kurt Cobain, ABBA, Britney Spears... Sí, sí, tenim això que has dit tu, ABBA, tenim també gent del folklore, com la Sara Montiel... Bueno, tenim
diferents, tant en bizarrap, tant, i li fem la volta tot una mica i, bueno, i sobretot el heavy també ha d'estar aquí perquè és el que fa més por també. Per tots els públics. Fem un breu recorregut per aquesta entrada que té molta cosa a dir-nos i de fet aquí he pogut veure un personatge. Sí, a veure on el trobem. Sí, tenim a la mascota de... Mandy, que ets la mascota de... Iron Maiden. Sí. Sí, sí, sóc la mascota d'Iron Maiden. I estic molt content de participar en el túnel del terror de la Trinitat Vella. A veure, pot ser un susto per tots els nostres espectadors. A veure què és el que fas tots els assistents. Vale. Bueno. Ens acomiadem aquí, amb un espan per tots. Ah! Vostè va vindre aquí, al túnel del terror de la Trinitat Vella, ara mateix. Ara mateix! Ja ho he vist, hem pogut fer una petita pinzellada, no hem pogut entrar, però això ho hem fet per deixar-vos intrigats, a tots i a totes, perquè teniu temps de venir fins les 12 de la nit, eh, Josep? Amb molt de terror. Sí, sí, aquí sols s'ha de fer cua i entres d'un darrere l'altre i el primer que arriba, el primer que entra i ja està. Ja. I aquí continuarem fins que s'acabi aquesta cua que tenim. Quantes persones espereu que vinguin? Unes 1.400. I em sembla que hi ha algú més. Però bueno, bé, bé, molt bé. Vol dir que... I sobretot també tenim una recollida d'aliments que per tota la problemàtica que n'hi ha i... Causa estar... benèfica, sí. També. Anem sentint, sí. Gràcies, Josep, alguns crits. Ho hem de deixar amb intriga, però si avui voleu una nit terrorífica a Trinitat Vella, el túnel de terror més gran de Barcelona. Aquí us esperem. Gràcies, Clàudia. També hem d'estar una mica en context, per passar por, vull dir, les coses com són. Vinga, va, de la por al riure. El Festival Internacional de Pallassos de Cornellà continua amb la seva festa durant aquesta setmana i al vespre es va celebrar la gala inaugural a la pista amb l'entrega del Premi Nas d'Or a l'actriu i a la pallassa catalana Pepa Plana. Aina García, què tal? Molt bona tarda. Quines són les activitats que podrem gaudir els dies que li queden a aquest festival? Bona tarda, Vanessa. Doncs podrem gaudir de molts espectacles que ofereix aquests darrers dies al festival. I ara mateix a les 6 de la tarda ha començat una cercavila, però ara ens trobem a la plaça Catalunya perquè aquí es farà la gala, la segona gala a la pista, en aquesta gran carpa i que, com podem veure, ara ha començat a obrir aquestes portes per tots els assistents que volen assistir en aquesta segona gala que estarà conduïda pel pallasso, el gran Dimitri. Ahir, com ves esmentat, es va fer la gala inaugural a la pista on es va fer l'entrega del Nas d'Or 2024 a l'actriu i pallassa catalana Pepa Plana. És la segona dona en rebre justament aquest Premi Nas d'Or i és que el festival vol reivindicar el paper de la dona en aquest món del pallasso i doncs han escollit justament a la Pepa Plana per la seva trajectòria. En Jaume Juanet, director artístic d'aquest festival, ha reivindicat doncs aquesta rellevància que té Pepa Plana en el món clownesc. És un Nas d'Or, o sigui, feminista, per una pallassa que, o sigui, està lluitant molt perquè l'humor entri en el teatre. Ella és una pallassa que està enfocada als adults i creu-me que entrar els pallassos en els teatres és difícil i ella ha aconseguit això. Per això i molt més, perquè és una pallassa amb una trajectòria impressionant, es mereix aquest Nas d'Or. El Festival Internacional de Pallassos de Cornellà justament va començar la setmana passada i ha acollit espectacles de grans pallassos, com per exemple Tortell Poltrona o el grup Més Tomaca. Demà es podran gaudir dels espectacles de Leo Bassi o Marcel Gros, així com altres pallassos també reivindicatius. I aleshores, per a tots aquests que no us agradi el terror i preferiu més una miqueta de riures, podeu assistir a Cornellà aquest cap de setmana per gaudir del cap de setmana de somriures i de pallassos. Gràcies, Aina. I de Cornellà anem cap a Sabadell, on la darrera pregonera de la ciutat, la Mara Jiménez, portarà en uns minuts el seu espectacle Gordes a l'escenari del Teatre de la Faràndula. I allà hi tenim a la Sílvia Fernández. Sílvia, què tal? Molt bona tarda, explica'ns.
Molt bona tarda, Vanessa. Doncs avui ens hem pogut refugiar de la pluja aquí al Teatre de la Faràndula i és que ha estat tot gairebé a punt perquè comenci aquest espectacle, perquè comenci Gordes, amb totes les entrades exaurides. La Mara Jiménez és sabadellenca i, com tu comentaves, és l'última pregonera d'aquesta festa major de Sabadell 2024 i l'acompanya la Teresa López. Totes dues són actrius, però també creadores de contingut a les xarxes socials i allà el que fan és divulgar, enviar missatges contra la grassofòbia. Precisament aquesta obra de teatre el que fa és enviar un missatge contundent en aquesta línia en contra de la grassofòbia i dels cànons de bellesa establerts. I parlem d'un espectacle que ha girat per tot el territori espanyol de manera molt exitosa en els darrers 2 anys i que avui arriba aquí a la ciutat de Sabadell en el marc del Festival de Comèdia Para per Riures. Quan parlem d'aquestes coses, no, que dius gent, per exemple, que s'aprima molt i té aquesta sensació encara, perquè és molt diferent la imatge personal, o sigui, és a dir, el que jo veig al mirall, que realment la percepció que jo tinc de la meva imatge personal i de com m'he construït com a persona. És a dir, jo podria ser una mare amb 40 o 50 quilos o 60, però al final totes les inseguretats, creences, pensaments, comportaments que jo he anat adquirint gràcies a o a favor del cos que amb el que he crescut, no t'abandonen tan fàcil. Si parlem de la Mara Jiménez, ella té un extens currículum pel que fa a les propostes artístiques. De fet, va ser guardonada com la sabadellenca de l'any 2023 i més enllà de Gordes presenta una nova obra de teatre que es diu Amor Particular i ho farà a Madrid i també doncs, és una de les protagonistes de la sèrie Cites. Però la seva visita avui a Sabadell doncs, és molt especial pel fet que ella és d'aquí i fa 25 anys va començar a fer teatre precisament aquí on som avui, al Teatre de la Faràndula. Doncs que vagi molt bé aquesta representació. Gràcies, Sílvia. Bon cap de setmana, també, a Sabadell. I acabem amb Miguel Poveda i amb l'espectacle que ofereix avui endinsant-se en el món de Federico García Lorca. De fet, és un espectacle que s'emmarca dins del Festival de Jazz. El cantor badaloní el que fa és posar veu al poema del Cante Jondo, un dels clàssics de Lorca. I el teniu al Palau de la Música. Amb ell us deixem. Nosaltres tornem dilluns. Bon cap de setmana. Al presente, hay que abrir sin sufrimiento los cerrojos.